Amb el nom de Comú d'Igualada s'ha constituït l'agrupació de Catalunya en Comú a la ciutat d'Igualada. La creació arriba en ple procés d'implantació dels comuns al territori i té com a objectiu oferir, asseguren, en un comunicat de premsa, un projecte d'esquerres transversal que apliqui noves maneres de fer política. L'agrupació es planteja com a primer pas crear espais de treball sectorials en els àmbits d'acció social, economia, treball, educació, feminisme i LGTBI, salut, territori, polítiques urbanes, habitatge i medi ambient i sostenibilitat, entre d'altres. Un dels objectius del nou Comú d'Igualada també és crear un projecte per presentar les eleccions municipals del 26 de maig de l'any vinent. Aquest seria el substitut de Decidim Igualada, que és la marca amb la qual les persones que impulsen el Comú van concórrer a les comicis locals el 2015.